El dia 24 de desembre és un dia molt dur. Tota la nit repartint regals. Però tinc un secret guardat per descansar quan ja he acabat de repartir-ho tot. Deixo el trineu i el rens als peus de les muntanyes per fer jo sol una escapada al càmping Prades, al costat d'un poble i un entorn meravellós durant totes les èpoques de l'any. Allí em sento com a casa, amb un aire fresc i un cel estrellat que em recorda el meu màgic país. Cal remarcar que aquest any, al càmping, tothom s'ha portat molt bé i sempre em guardo l'últim regal per repartir aquí al càmping. Es mereixen un regal especial per cuidar-se encara més i que ajudi a passar el fred dels mesos d'hivern. Com el càmping està obert tot l'any, el pròxim hivern espero poder gaudir d'aquest magnífic regal tan desitjat. Molta salut i bon Nadal a tothom! Ho, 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 ho.